Bona tarda des del Carmel, que sempre és un honor i un plaer. I bon revespre també a totes i a tots, els imprescindibles, que sou els militants quotidians del dia a dia de totes les lluites. La primera cita irrenunciable, ho deia la Maria ara mateix, és a aquelles dones que armades, alçades, soles, juntes i lliures, construeixen avui a Kobane, a Rojava, al Kurdistan, la major línia de defensa de la humanitat i de la civilització, segurament, d'una forma d'entendre l'humanisme i la civilització davant la possibilitat sempre incerta, inacabada, de poder ser lliures. El primer record inexpugnable i infinit és per a elles amb la nostra estima. Dit això, i molt ràpidament, seguim sent el que fem per canviar el que som, i avui inevitablement toca parlar de vindicar la memòria urbana de la Rosa de Foc, de la ciutat feta des de baix a l'esquerra. Avui toca apel·lar a la insubordinació democràtica, social, civil, desobedient, pacífica, per la ruptura democràtica, per sortir de la crisi, per viaranys ètics, socials i solidaris i per avançar, òbviament, cap a la plena independència. Temps de sobiranies, de ruptures, de desobediències i d'autodeterminacions. I també, òbviament, i per això ens apleguem avui aquí en assemblea, com sempre, per exigir el dret encara no aconseguit a la ciutat. Som la ciutat rebel i volem la ciutat rebel i desobedient, la dels moviments socials, la del feminisme autònom, la de l'ecologisme social, la del moviment veïnal, que ha fet que aquesta ciutat tingui passos cebres, ambulatoris o arbres que tenen història per si mateixa. Som la ciutat també de la canadenca, òbviament, de la vegada dels tramvies, la ciutat que crea i es recrea en la lluita i en la resistència. Som sobretot, i avui cal dir-ho aquí orgullosament, perquè un dels patrimonis d'aquesta ciutat és sens dubte la seva història. Som la ciutat també agregada, la ciutat que s'ha construït en dictadura o en democràcia a través de les arrels andaluses, extremenyes, gallegues o castellanes que van fer seva aquesta ciutat quan fugien no només de la dictadura política que significava el franquisme contra els pobles, sinó també de la dictadura de classe, de la dictadura econòmica que va significar el franquisme. Som també la ciutat comuna, la ciutat cooperativa, som la ciutat dels iguals, voldríem ser la ciutat dels iguals, inclusiva i solidària contra aquestes dades que avui repetim com un mantra: 80.000 pisos buits, 300.000 persones en la pobresa i en l'exclusió social. Som la ciutat agregada, mixturada, barrejada, la ciutat on Carmen Amaya balla amb Ovidi Montllor i on Espriu recita amb els rumberos del Raspall. Som la ciutat encara invisible i invisibilitzada, però som heterogènia, heterodoxa, plural i complexa, contra també l'arquitectura de la por que assetja els nostres dies. Som i volem ser la ciutat pública, la dels barris i les places, la de l'entramat anònim que l'habita i que la fa possible, contra els skylines, anem a dir-ho així, d'alta volada, i contra els negocis de sempre. I sobretot, i fa temps que ho som els barris i les ciutats reteixides, contra la despersonalització programada de la ciutat i en la composició del vincle social comunitari, allò que ens fa reconèixer com veïns, com companys de lluita, com amics, en una ciutat castigada, òbviament, pel capitalisme metropolità neoliberal. Exigim els drets a la ciutat, no només aquí, sinó arreu dels municipis dels països catalans, els drets a decidir-ho tot, front a la ciutat botiga, la ciutat aparador, la ciutat mentida, la ciutat presó, segurament, la ciutat castell feudal, la ciutat sotmesa al mercat global del turisme urbà, la ciutat que es ven, la ciutat marca que competeix amb una cursa per la sobreexposició, per la hipersimplificació de la seva identitat comercialitzada, per la mercantilització i turistificació dels espais públics. Com diria Walter Benjamin, en aquesta ciutat els rics i els pobres tenen prohibit per igual dormir al ras. La ciutat de la desigualtat i la ciutat també de la injustícia. Barcelona és la història de la Rosa de Foc, és la història de les seves successives insubmissions, resistències i desobediències. S'ha construït sempre a mà i sense permís, amb la remor de fons de sempre, la ciutat cremada que mai no oblida, la ciutat que suposa avui, ara i aquí,
el trauma urbà de la silent i silenciada destrucció de la memòria social i patrimonial i també del teixit històric. La ciutat possible contra la seva ciutat impossible, la ciutat que resisteix, que s'alça i lluita, insistim, contra aquest capitalisme metropolità que tot ho trinxa. Drets, persones i teixits històrics i socials, a través d'una memòria profundament impostada, falsejada i mixtificada. Som la ciutat feta per qui l'habita, feta per la gent, o com diria Hannah Arendt quan es preguntava què és una ciutat, deia la ciutat és l'autoorganització de la gent tal com sorgeix d'actuar i de parlar juntes i de conviure plegats. Volem ser la ciutat democràtica, no hi ha espai públic mai enlloc ni ciutat sense implicació activa, sense participació directa i sense construcció del comú. La ciutat del disseny deixa intacta totes i cadascuna de les desigualtats socioeconòmiques i cadascuna de les perversions d'un capitalisme ja senil. La ciutat que precaritza, que desiguala, que exclou, que dispersa i que ens desposseeix. Per això volem entrar en força i, com sempre, amb la força del carrer, amb la força de les lluites, amb la força dels moviments. Exercim, simplement, avui i aquí, i fa molt de temps, en la cruïlla entre passat i futur, que sempre és el present, el dret dels desposseïts i les desposseïdes a la ciutat comuna, a canviar-la, a transformar-la, a reinventar-la i a capgirar-la. Volem ser també la ciutat constituent en la lluita per la triple recuperació de la triple sobirania que exigim davant les tres crisis de sempre, la nacional, la socioeconòmica i la democràtica. Sobirania política davant un estat demofòbic que ens nega com a poble, sobirania econòmica davant uns mercats carronyaires que ens escanyen i hipotequen el futur, i sobirania popular davant les èlits cleptòmanes de sempre, el famós G16 que modula, altera i degrada i devalua les condicions de vida dels que fem possible de la ciutat. Tot el poder per als barris, com a bons zapatistes del sud d'Europa que som, ho farem, ho sabeu perfectament, entre totes i tots, però també amb la veu i els ulls que hem escollit, que són els d'una veïna resistent, una activista de pedra picada i una militant sindical de la salut pública. I ho farem també, com sempre, sense demanar permís per ser lliures i sense demanar perdó per ser-ho. Entrem amb força, desobeïm amb intel·ligència i lluitem amb coratge, amb allò que sempre ens ha emparat, la memòria, la cultura i la consciència internacionalista, la consciència de país, la consciència de ciutat, la consciència de barri, però sobretot la que empara totes les consciències, que és la consciència de classe, lliures contra nosaltres i contra la nostra pròpia història.